Sóc una llum que se'm fuig. Sóc una llum que s'apaga. Som una llum que no és llum. Som el gran fum de la terra. De la terra venim, a la terra anirem. En la terra vivim, en la terra serem. Som una llum que se'm fuig. Som una llum que s'apaga. El gran fum de la terra. Encara avui, Xàtiva conserva el perfil i l'aire d'una història insigne i apassionada. Ja havia estat una ciutat important en l'època dels moros, i més ho va ser la dels cristians quan durant segles fou la segona ciutat del regne de València. La incúria sistemàtica dels ajuntaments i l'especulació del terreny urbà l'han pràcticament desmantellada de les pedres glorioses que en donaven fe. Però hi perduren alguna font gòtica insistent, i ruïnes conventuals evocadores, i rastres de palaus antics i un castell heroic. De Xàtiva procedia la família impressionant dels Borja, amb 2 papes, una dotzena de cardenals i una multitud de bisbes en un pont entre Itàlia i el País Valencià, i comtes, ducs i cavallers. L'altra Xàtiva, la popular, té també la seva tradició militant i agressiva. Els pobres, és clar, no solen deixar una posteritat de monuments. Els monuments que tant estimem són cosa dels rics. Però hi ha la memòria viva de les lluites permanents per les reivindicacions del pa i de la llibertat. A la temptativa revolucionària de les Germanies, Xàtiva fou un dels últims reductes contra la confabulació dels aristòcrates locals i el poder de l'emperador Carles V. Més tard, en la Guerra de Successió, Xàtiva torna a ser un centre de resistència decisiva enfront de les forces de Felip V. Va ser una altra batalla perduda, i Felip V ordenà la destrucció de la ciutat. Va fer que la cremessin pels 4 costats, i d'aquell incendi venjatiu els ve, als habitants de Xàtiva, la designació honrosa de socarrats. I de més a més, hi ha la Xàtiva liberal del segle XIX, i els sediments anarquistes posteriors, anarquistes o socialistes, que, en la ingènua reacció del poble, tot venia a ser igual.
d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen i de vells que esperen, mentre homes i dones estan treballant als petits tallers a casa o al camp. Jo vinc d'un silenci que no és resignat, d'on comença l'horta i acaba el secà, d'esforç i blasfèmia perquè tot va mal. Qui perd els orígens perd identitat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent sense místics ni grans capitans, que viuen i moren en l'anonimat, que en frases solemnes no han cregut mai. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant, jo vinc d'un silenci que romprà la gent, que ara vol ser lliure i estima la vida, que exigeix les coses que li han negat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, jo vinc d'un silenci que no és resignat, jo vinc d'un silenci que la gent romprà, jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. Raimon, tu tens una cançó en la qual dius qui perd els orígens perd la identitat. A part que estic completament d'acord, per què no ens parles dels teus orígens? Els meus orígens són Xàtiva. Jo vaig néixer el 2 de desembre de 1940 al carrer Blanc, exactament al número 9. La família allà era, i és, de tipus menestral, però no el menestral de Barcelona, sinó un tipus d'un talleret petit, amb fent mobles, i 2 treballadors i el meu pare, i després els meus germans han anat treballant allà. O sigui, jo quan naix, que sóc el que fa 5 de... Déu-n'hi-do. Sí, sóc l'últim, i un va morir, o sigui que n'en van quedar 4, jo sóc el que fa 5, a mi no m'esperaven. Jo naix concretament perquè mon pare estava a la presó, ell era narcosindicalista, i quan va acabar la guerra, de quan en quan anaven per ell, el tenien un mes o 2 o 3, i després sortia i el tornaven a posar. I en aquelles sortides, doncs, es van abraçar molt i vaig sortir jo. A l'any 40, quan jo vaig néixer, encara no havien mort tots. A l'any 40, quan jo vaig néixer, encara no havien mort tots. Molts es varen quedar, havien guanyat, diuen. Molts es varen quedar, havien perdut, diuen. D'altres conegueren l'exili i els seus camins. A l'any 40, quan jo vaig néixer, jo crec que tots havíem perdut. Jo no he vist aquelles morts de ràbia,
Jo no he vist aquelles morts de fam. Jo no he vist aquelles morts al front, jo no he vist aquelles morts a les presons. No, jo no ho he vist i tot m'ho han contat. I encara avui al meu poble ho conten, i encara avui la gent que ho ha vist amb por ho conta. No, jo no ho he vist ni vull veure-ho mai, ni a l'any 70, ni a l'any 40, ni a cap any dels anys. A l'any 40, quan jo vaig néixer, jo crec que tots havíem perdut. A l'any 40... Vaig conèixer Raimon l'any 58. Raimon era un d'aquells individus provinents de les classes populars que havien arribat a la universitat. Raimon, al poc de temps d'estar a la universitat, es va fer molt conegut perquè Raimon és un home extraordinàriament obert i és un home amb una gran força d'atracció. No obstant, Raimon té, per a mi, com a amic, dues característiques importants. Una d'elles és la curiositat. Raimon és un home que té una gran curiositat, especialment per allò que podríem dir-ne cultura humanística. Raimon llegia incansablement i Raimon feia teatre i feia versos, versos que mai ha publicat i que jo sóc el primer en lamentar. Ara bé, el Raimon també parlava molt, perquè a Raimon li interessa molt l'opinió de l'altra gent, contrastar-la i analitzar-la. I va ser aquesta curiositat que el va portar a ser un bon estudiós. Un estudiós que anava molt més enllà del marc universitari. I és per això que Raimon volia ser catedràtic d'història, perquè volia conèixer la història, em deia, que ens han amagat. Estudiava el moviment obrer valencià al segle XIX i recorda que passàvem moltes nits estudiant les doctrines de Proudhon. Tot això ell se li va trencar quan va fer en l'any 62 el vent. Ell va fer en l'any 62 el vent i segons com al principi fins i tot podria dir que ho va sentir molt. Va ser molt dur per a ell haver de canviar, diguem-ne, d'objectiu en la vida i jo personalment vaig col·laborar fins i tot a posar-li el nom Raimon per a que quedara preservat el nom Ramon Pelegero per als seus estudis acadèmics. Raimon, però, té també una altra característica que jo considero encara més important que la curiositat, que és la enorme fidelitat al seu poble. I això el feia sentir-se minoria dintre d'una universitat burgesa i feia tenir una gran ràbia contra les estructures polítiques, socials, econòmiques i nacionals que ens havien imposat. La consciència ve donada primer per una politització, és a dir, jo a la universitat ja intentem fer vagues a València, que en aquella època no s'intentava massa, i jo estic ja clavat una miqueta amb això. No estic enquadrat en cap partit polític, però sí que estic treballant en aquest sentit. Després hi ha, per una part, aquesta politització que podríem dir-ne de classe, i per altra part, un altre tipus de politització que ve donada per socials, econòmiques i nacionals que ens havien imposat. La consciència ve donada primer per una politització, és a dir, jo a la universitat ja intentem fer vagues a València, que en aquella època no s'intentava massa, i jo estic ja clavat una miqueta amb això. No estic enquadrat en cap partit polític, però sí que estic treballant en aquest sentit. Després hi ha, per una part, aquesta politització que podríem dir-ne de classe, i per altra part, un altre tipus de politització que ve donada per una recuperació de la identitat, un intent de recuperació d'identitat, és a dir, un desvellament de la consciència nacional. I això també ve donat una miqueta per el clima que hi havia a la Universitat de València, perquè a Xàtiva això no hi era. A la Universitat de València, on l'Eliseu Climent, l'Aracil, l'Alfons Cucó, el Vicent Álvarez, que aquest era de Xàtiva també, tota una quantitat de gent que intentaven, que feien una revisteta que es deia Concret, una altra que es feia Diàleg, una quantitat de coses que donaven ja una miqueta d'intenció, de desvellament sobretot de consciència nacional. És a dir, quan jo vinc a la cançó, jo no volia cantar, jo no volia ser cantant. Jo faig el disc com una aportació a aquest moviment general. Nosaltres trobàrem
Un país amb unes classes populars totalment desvertebrades, amb una burgesia que estava consumant la traïció de dissoldre els valencians dins de la nacionalitat castellana i amb una església antivalenciana i profundament reaccionària. La universitat que vam viure, que procedia, en definitiva, d'aquestes classes dominants, era una universitat apàtica, grisa, buida i sense cap interès intel·lectual. El país que vivíem, com nosaltres el veiem en aquell moment de l'any 58, era un país que només tenia un dret, que era el dret a la pròpia desaparició. Ara bé, aquesta situació començà a canviar a finals de l'any 59 i principis de l'any 60. Eren uns anys de profunda crisi per la dictadura, eren els anys de la mort de Grimau, eren els anys de les declaracions de l'abat Escarré, de la clausura d'Òmnium, de la campanya de Galinsoga, i eren els anys també de les vagues d'Astúries. Al País Valencià, mentre això succeïa als països catalans i a la resta de l'estat espanyol, es produïa també, minoritari però important, un fenomen enorme de recuperació cultural i de recuperació política. Les causes són molt complexes, escatir-les en aquest moment, però n'hi ha algunes que sí que cal anomenar. Per exemple, la instal·lació a València de diversos catedràtics de la resta dels països catalans, com Miquel Dols, com Joan Reglà i especialment, molt especialment, Miquel Tarradell. També la consolidació de la figura, de la gran figura nostra que és Joan Fuster, i el contacte cada dia més estret amb els moviments culturals i polítics del Principat. Vaig presentar, per dir-ho així, la primera actuació pública del Raimon com a cantant en català en una taverna de València on feien una mena de concursos literaris amb una mica de sopar i de festa i tot això, on va cantar, ja dic per primera vegada, la cançó El vent. A la universitat, l'Agrupació Democràtica d'Estudiants Valencians va acabar de liquidar el Sindicato Espanyol Universitario. Al carrer, el Partit Socialista Valencià i el Front Marxista Valencià van inserir sèriament. Raimon va fer en l'any 62 la cançó El vent. L'enviàrem perquè anava en missió de servei per pobles, per barris i per fàbriques a cantar. Al cap d'un any, Raimon era ja un líder popular. I un líder popular no sols del País Valencià, sinó de tot el poble dels països catalans. Raimon era, com deia un pamflet clandestí de l'època, la veu del sense veu. Una veu que, en definitiva, és avui, al cap de tants anys, tan vàlida i vigent com en 1962, perquè al capdavall el que Raimon canta, el que Raimon reivindica, no hem aconseguit encara. Buscant a Déu al vent del món. Butxaques d'uns pantalons vells que ma mare guardava, ma mare guarda tot. He trobat les nits que ens passàvem caminant amics pels carrers de Xàtiva. Parlàvem de tot i del bé i del mal, parlàvem de tot, i del bé i del mal. Amb poques coses clares, l'incertesa del futur, l'avidesa d'uns infants. Les caminades nits d'estiu les tinc avui al davant, amunt i avall. Les caminades nits d'estiu les tinc avui al davant, amunt i avall.
arribant a Barcelona? Quina impressió et va fer? No ja la ciutat, que suposo que ja la devies conèixer. Sí, havia estat però el món en què et vas ficar a través de les teves cançons. Jo vaig tenir unes diguem-ne, impressions una miqueta contradictòries. Per una part, la primera sorpresa, que encara avui per molts valencians és sorpresa, és trobar, diguem-ne, gent ben vestida que parla el català. Ben vestida i la mar de fina. I això és sempre una sorpresa, perquè la llengua en el País Valencià sempre ha anat molt lligada a les capes populars i mai a... I rurals, sobretot, I mai a la gent benestant. Ara això ha canviat una miqueta. Però a Ciutat de València, en els anys 60, 61, 62, sentir el valencià el senties al Grau, el senties... Nosaltres fèiem broma, a les 6 del matí els tramvies es parlava el valencià i a les 10 del matí ja no es parlava el valencià. O sigui que anava molt lligat a les capes populars, en concret, la llengua. Aquesta és la primera impressió. L'arribada de Raimon va ser com una alenada d'aire fresc. Raimon sortia, ens aportava tot un aire nou a aquella nova cançó catalana que sorgia. Un aire que no podíem trobar-li cap afinitat amb la cançó francesa, un aire nou, un aire que trencava amb les motlles que fins aleshores havien seguit, i ens va donar a tots l'impressió que Raimon, amb en Raimon, la nova cançó realment seria un moviment important, un moviment popular. D'altra banda, era un cantant que de seguida va aconseguir una popularitat superior a la dels altres cantants en aquell moment. Va aportar als 16 jutges o a la nova cançó en general un element que els que treballàvem a Barcelona no teníem, que era un gran instint popular, una força menys elaborada que la nostra, que fèiem unes cançons més a la francesa, més podríem dir minoritàries en cert sentit, encara que la voluntat fos majoritària i van tenir prou públic, però ell era més radicalment clar en el plantejament d'una cançó que era un crit, com s'ha dit tantes vegades, i que per tant tenia unes grans possibilitats de connectar amb una sensibilitat molt general. Raimon ha donat al valencià aquesta vella modalitat del català, li ha donat una dimensió formidable. Fins i tot molts catalans que es tenien per civilitzats sentien un cert recel contra el valencià, considerant-lo com un català d'estar per casa. Fins i tot gent que no podien tenir aquest sentiment el tenien. I gràcies a Raimon, aquest sentiment ha desaparegut totalment. I la fonètica valenciana de Raimon ha triomfat a Catalunya i fora de Catalunya. Trobo que, efectivament, la seva veu ha contribuït moltíssim a trencar aquests vells prejudicis, no d'hostilitat, però sí, insisteixo, potser dir la paraula de reticències que hi havia entre els diversos països catalans a base de la seva fonètica. Així tenim ara una major base de comprensió mútua i crec que ja s'ha acabat allò del valencianet, per exemple, que en sentit despectiu es deia molt al Principat, com aquí també s'ha acabat aquella aprensió a la fonètica del Principat que hi havia. Una cançó del segle XVI que està en el cançoner satíric valencià, que és una broma, com tantes bromes que passen al País Valencià, de cintura cap avall, evidentment. És del segle XVI, jo crec que seria una cançó molt popular en l'època, imagino que es cantaria a l'entrada de l'hivern. El títol de la cançó és de Valeri Fuster i el títol és Cançó de les dones. Ara sentireu. Dones, l'hivern ja s'acosta, si voldreu tenir delit, prenga cascuna marit. L'estiu vell amb la calor ja del tot vos ha deixat i ara ve l'hivern traïdor, enemic del despullat. Les que estàu en soledat, perquè us consoleu de nit, prenga cascuna marit. Les que estàu forres de roba, però veieu el temporal, i la que és més ella i pobra,
recull gas a l'hospital, més les que tenen cabal, perquè segueix que l'escrit prenga cascuna marit. Les que anau per lo gran gel, quasi mortes en el centre, xupau qualque canyamel, que amb dolçor vos cal fer el ventre, jovens velles a bon tempre, per semblant les que heu parit. Prenga cascuna marit. Si dones vostra campana amb lo vent bruny per sonar, lo batall de bona gana no lo hi deixeu de posar, i amb la fervor del tocar vos calfareu sens despit. Prenga cascuna marit. Procurau sense perill, si us aqueixa lo gran fred, beure oli del cetrill, per los matins un poquet. Feu-ho que és consell discret, si ho notau al bon sentit. Prenga cascuna marit. Prenga cascuna marit. Però llavors tu, per una circumstància, et converteixes en la possibilitat d'un cantant de fama, que és el moment del festival. Sí. Parla'ns una mica d'aquest festival, perquè això va ser molt important, en cert sentit. Sí, perquè et va donar una visió, és a dir, et va fer visible a un cert públic que potser no t'haurien ni endevinat des d'un altre punt de vista. I a més és la primera vegada que es feia televisió en català, per dir-ho d'alguna manera, perquè hi havia una cançó que era el Sentbenar, que venia filmada. Van filmar, a mi em van filmar només al final quan ja no podien més, perquè van filmar sempre a la Salomé, a mi no em filmaven mai perquè ja venia tacadet, ja venia tocat, en aquest sentit. Jo pensava que no era l'home adequat per fer aquesta cosa, però per un acte de servei. És a dir, si jo cantava el Sentbenar, com que ja sabíem fer, jo ja venia caracteritzat, jo ja havia cantat el Digue'm No en públic, i a més, el primer disc ja el coneixia molta gent, si jo el cantava es parlaria de tot aquest moviment de nova cançó que s'estava fent. Si jo no el cantava, doncs hagués estat una cosa més normal si s'hagués guanyat una cançó en català, però no hagués tingut totes aquestes ressonàncies. I això va ser la cosa que em va decidir a fer, a participar en el Festival del Mediterrani, que si no recordo mal era el 5è, i era en setembre del 63. Això va fer que totes les revistes il·lustrades de l'estat espanyol parlessin d'un moviment de cançó, que la televisió de tot l'estat espanyol vegés que hi ha un tipus de persones que canten d'una altra manera i que fan un altre tipus de cançó. Tot això va ser molt important, de cara a la difusió. I després va ser bastant divertit. Ja m'imagino. Després em van oferir... Sí, de totes maneres, digues això, que van oferir molts contractes. Ah, sí, això és molt important. Sí, de cantar en sales de festa, cada nit donant-me bastants diners, jo diria que no, i dient aquest xiquet és un boig, no pot ser, i tot això. I després també proposicions deshonestes, ja en aquell moment, de cantar en castellà i català, i aleshores jo tenia més programes de ràdio, més programes de televisió, i tota una quantitat de coses. Jo no vaig dir que no. Quants anys fa que estàs casada amb en Raimon? Fa 11 anys. Vas tenir dificultats per integrar-te a la nostra cultura? No, la dificultat més important que vaig trobar és que jo venia d'Itàlia, que és un país, que és una república constitucional, i em vaig trobar amb un règim feixista. Aquesta va ser la dificultat, crec, més important. Per què et vas fer càrrec de l'organització del seu treball? Per molts motius. Primer, que es necessitava una persona que fos completament identificada amb el que el Raimon es proposava. Segona, perquè hi havia problemes de tipus burocràtic, no se sabia mai quan es cantava, una vegada cantaves i Déu no, i era difícil trobar una persona que es dediqués professionalment a això. Després, perquè en aquest país, en l'estat espanyol, el cantant professional és aquell que es dedica a anar per sales de festa amb corresponent taula, beguda i preus bastant alts d'entrada. I a nosaltres ens interessava molt crear uns canals paral·lels que fossin primer saber qui era la persona que ho organitzava, per què ho volia organitzar i intentar arribar a capes populars.
l'única seguretat. L'única seguretat, l'arrelament dels meus dubtes, ve potent quan tu te'n vas, tant si tu ho creus com si dubtes. Content tornaria a ser el xiquet que va jugant, absent pel mig del carrer, d'aquell meu carrer d'abans, carrer on jugàvem tots, els més menuts i els més grans, carrer de terra i de pols, que així era el carrer blanc. Tinc necessitat d'amor, cada dia al meu costat, de saber que tu em fas cas i que no et perdré cantant. Que el treball quotidià de trobar unes paraules que diguen exacte i clar el que jo sent junt amb altres, no vull que em puga trencar el goig d'haver-te trobat un dia fa ja molts anys a la ciutat bruta i plana. Octubre em porta records que si estic sol em fan mal. El temps rosega constant els millors anhels del cor. Com sempre que vas al lloc on et varen fer possible, jo t'he escrit una cançó que es pot ser incomprensible. L'única seguretat, l'arrelament dels meus dubtes, fe potent quan tu te'n vas, tant si tu ho creus com si dubtes. Sempre que he pogut i que he tingut cançons, cantar-les per primera volta a Gràcia. No sé per què, perquè de vegades... He pensat que porta sort, què sé jo, encara que no soc molt supersticiós, però una miqueta em penso que sí que ho dec ser. Bé, la cançó és una cançó que es canta aquí per segona vegada, o sigui, i que porta com títol, encara no massa clar, m'he agafat el primer vers com títol, és perquè ningú no em contarà els seus somnis. Perquè ningú no em contarà els seus somnis, perquè és tot urgent i res no s'acaba, perquè el que em pogués dir ja ho du el diari, perquè ja ens veurem, que no tinc temps ara, perquè ja ens veurem, que no tinc temps ara. M'invente sol un amic per parlar, per recordar records, velles històries, per retrobar el que a ciutat es perd,
entre els neons, el tràfic i les boires. Entre els neons, el tràfic i les boires. Passeja avui fent esforç de memòria sobre l'asfalt impassible i negrós. La voluntat d'arrels molt més present que la nostàlgia d'origen fosc, que la nostàlgia d'origen fosc. El verd suau dels pins llepats de pluja, la justa llum que em fa palpar les hores, la veu del vent o música oblidada, el gust salat de la vida i la mar, el gust salat de la vida i la mar. Perquè ningú no em contarà els seus somnis, perquè és tot urgent i res no s'acaba, perquè el que em pogués dir ja ho du al diari, perquè ja ens veurem, que no tinc temps ara, perquè ja ens veurem, que no tinc temps ara. M'invente sol un amic per parlar, per recordar records, velles històries, per retrobar el que a ciutat es perd entre els neons, el tràfic i les boires. Entre els neons, el tràfic i les boires. Jo sé que algú em pot dir que no m'adapte, que em costa molt de perdre el dialecte, que no m'esforce gens a assimilar-me, que no vull oblidar que sóc de poble, que no vull oblidar que sóc de poble, que vaig idealitzant la meua infància, que passa molta gent a la trentena, que tot això no té cap importància, que el món és fet de gent de tota mena, que el món és fet de gent de tota mena. Perquè ningú no em contarà els seus somnis, passeja avui fent esforç de memòria, el verd suau dels pins llepalls de pluja. M'invente sol un amic per parlar, m'invente sol un amic per parlar. Amb tot el que ens has explicat, semblaria que has fet una carrera de cantant normalíssima, d'aquelles que es fan a tot arreu del món, en què cada una de les actuacions té una influència sobre la següent, etc. Però em sembla que ens hem oblidat de parlar d'una cosa molt important, i és que de tant en tant no et deixaven cantar. Sí, bé, aquest de tant en tant jo crec que és tot el país una miqueta que ha viscut aquesta situació. Des de la cançó ha sigut molt aparent, perquè quan ells es van adonar que ja existia la cançó, nosaltres ja érem coneguts, i en el meu cas concret jo ja era conegut de bastanta gent, aleshores les prohibicions es notaven una miqueta. Les prohibicions han sigut moltes i a molts nivells diferents, des de no deixar-te cantar anys seguits, com des del 68 al 70, fins a moments intermitents, o no deixar-te cantar en segons quins llocs. Per exemple, al País Valencià jo sé que he estat més de 9 anys sense poder cantar, a Mallorca, com que depenia del governador, això anava sempre al criteri del governador de cada província, és a dir, jo recordo concretament que podia cantar a Malgrat i no podia cantar a Blanes, concretament així, perquè una és província de Girona i l'altra és província de Barcelona.
el de Barcelona no podia cantar i el de Girona sí, i al revés altres vegades, o sigui sempre, després la censura prèvia, no solament per a cantar, sinó per fer discos. I després una cosa que es nota menys, però que ha sigut més emprenyadora, que ha sigut el silenci que ha planat sobre el que un ha anat fent. És a dir, mitjans de difusió, ràdio, televisió, molt poques vegades s'han preocupat del que un anava fent. La mateixa premsa, com que anava controlada, doncs màxim en un raconet petit perdut, deien que el Raimon havia estat prohibit de cantar en tal lloc, màxim si en alguns moments ho deien, en altres moments ni ho deien. Donava la notícia que t'havien prohibit i no sortia la notícia. Jo trobo que, evidentment, en l'època més dura de la censura, el criteri dels censors, naturalment, va ser més, si no més rigorós, almenys més insistent, més ferm, més dur, respecte de la cançó, que respecte dels llibres, per una senzilla raó. El llibre, per molt de tiratge que tinga, una novel·la o un llibre d'assaig, etc., sempre té una destinació minoritària. En canvi, la cançó anava a un gran públic, ha anat sempre a un gran públic, a les masses, i es feia més por. En aquest sentit, es feia més por el cantant que no pas l'escriptor. Es feia més por la cançó que no el llibre. Una cançó que vosaltres tots coneixeu, però que moltes vegades hi ha hagut gent que, evidentment, per falta d'informació, perquè no s'ha pogut informar, no ha relacionat exactament el context en el qual es fa la cançó. La cançó és d'un temps, d'un país. I el context concret és la... Feia més por el cantant que no pas l'escriptor. Es feia més por la cançó que no el llibre. Una cançó que vosaltres tots coneixeu, però que moltes vegades hi ha hagut gent que, evidentment, per falta d'informació, perquè no s'ha pogut informar, no ha relacionat exactament el context en el qual es fa la cançó. La cançó és d'un temps, d'un país. I el context concret és l'educació que un ha rebut. Aquella frase concreta que ens deien a l'escola, em sembla que era de José Antonio Primo, que deia la única dialèctica que existe és la de los puños y las pistolas, o la que creemos, una cosa així. Hi ha un vers en el d'un temps d'un país que va directament relacionat amb aquesta frase, i amb una altra frase també molt famosa que deia Viva la muerte. També hi ha un vers d'aquesta cançó que va en contra d'aquest tipus d'exaltació de la mort. Ho dic ara perquè això no m'he pogut dir fins ara, i ara que ho podré ho dic, no se sap mai. D'un temps, d'un país.
Mentre oficialment al seu país, els Països Catalans, li negaven el pa i l'aigua, Raimon aconseguia una projecció internacional prodigiosa. Ja el 1966 feia un recital a l'Olímpia de París, quan encara l'Olímpia era una plataforma difícil. Una placa seva és premiada per l'Acadèmia del Disc francès, i a poc els long plays i les actuacions en directe es multipliquen arreu del món. El més difícil d'explicar-los era com era possible que jo pogués fer el tipus de cançó que feia i no fos un exiliat. És a dir, com jo havia triat, perquè jo sí, això era conscient d'haver triat el no exili. A mi m'hagués estat més fàcil, encara que això sembli una cosa paradoxal, l'exili, és a dir, el cantant exiliat, a mi m'hagués estat més fàcil i més rentable que no el cantant silenciat dins en els moments fotuts i difícils. Ara, jo vaig triar allò perquè crec que era molt més eficaç de cara a la gent jove i de cara a molta gent el fet que un cantant com jo, de les característiques del que jo soc, estigués dins, que fos un testimoni de que no es podia cantar també. I això trobo que aquesta va ser la meva tria. Ara, explicar als francesos, per exemple, als periodistes, primer, la cosa catalana, que ja era bastant difícil explicar-los que no era allò, que això de l'estat espanyol, el que ells en deien Espanya era multinacional, que hi havia altres nacionalitats en aquella època. Avui tot això és molt més fàcil, en aquella època era molt més difícil d'explicar. Primer explicar això, i després explicar com és que jo vivia dins i no era un exiliat. Això també era molt difícil d'explicar. Què són els catalans avui al món? El problema català resulta estranyament incomprensible fora de la península. I ni els polítics ni els acadèmics han fet res per internacionalitzar-lo. Ho ha fet Raimon, amb la seva guitarra i amb la seva veu. Mai no s'ha sentit tant el català fora de la nostra àrea lingüística com a través dels recitals i dels discos d'en Raimon. Hi havia un precedent, un predicador medieval, també valencià, Sant Vicent Ferrer, que perorà per mitja Europa, segons conten els seus hagiògrafs, sense abdicar de la llengua nativa. Raimon ha superat gloriosament el precedent. Ell sempre ha cantat en català. La cosa capital per a la nostra cultura, més que la nostra cultura, és la irradiació de la nostra cultura, que és el que m'interessa a mi, que no quedi estancada, que tingui una gran irradiació. Aquest crec que és el fet capital d'en Raimon, i que ha arribat a tocar el cor de la gent, ha fet una cosa directa, i sobretot irradiació, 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 que és el que tenim que fer a Catalunya, que la nostra cultura tingui una irradiació per tot arreu del món. D'un roig encès voldria les cançons, d'un roig encès voldria la vida, d'un roig encès tots els amors, d'un roig encès, d'un roig encès aquest racó tan perillós, la gent d'ací la de fora, que fossin tots d'un roig encès. D'un roig encès voldria el món i dir les coses tal com són. D'un roig encès voldria el món i dir les coses tal com són. La meva col·laboració amb en Raimon ha estat en Raimon, jo l'he anat seguint, vaig ser també a París en el seu recital de l'Olímpia, que va ser molt impressionant, i l'he anat seguint així. Vaig fer un disc, és un home que m'estimo molt com a amic, i com a cantant l'estimo molt i l'admiro molt, i per això hi ha hagut aquest contacte humà. Quantes portades ha fet per ell? Per ell n'he fet una, i aquesta darrera pel Japó. Al fer la portada, en què es va basar? Amb la música del Raimon, amb el text? Més que amb l'esperit d'en Raimon, amb l'esperit d'ell. No m'he basat en el text ni res, amb l'esperit d'en Raimon. Aquesta cosa punyent d'ell. L'esperit del Raimon com el definiria? Això mateix, com en Raimon com el defineixi. Sí, d'una enorme força humana que magnetitza la gent, que això és l'important. El magnetitza i arriba al cor de la gent. Parlar de Raimon és parlar una mica de tots nosaltres, perquè ja de bon principi el Raimon va saber condensar d'una manera molt clara les idees i pensaments que tenia una gran col·lectivitat de gent i que ningú havia gosat dir.
Raimon uneix d'una manera molt lúcida els dos conceptes d'art i combat. Raimon, amb la seva poesia estricta i poèticament molt exacta, conmou les arrels de tots els qui l'escolten. Jo crec que en una societat de canvi com és en la que estem ara encetant, aquesta mateixa societat necessita dels creadors que facin com una mena de motor. Aleshores crec que Raimon, amb la seva maduresa i en el moment creatiu esplèndid en què es troba, encara pot donar molt més de si del que ha donat fins ara, si això hi cap. En Raimon ha estat, fins a cert punt, l'intèrpret d'unes inquietuds col·lectives, que eren les nostres, durant aquests anys concrets que en Raimon ha cantat, i en Raimon ha vingut a representar molt més que un cantant. És a dir, és un personatge lligat a la vida política, a la vida del poble català d'aquests últims anys, i fa que la seva importància no es pugui mesurar des d'un punt de vista crític com es podria fer en una situació de normalitat, el que s'entén, per exemple, per un chansonnier a França o un cantant en un altre país que hagi viscut una normalitat. Des d'aquest punt de vista, m'imagino que el fenomen Raimon és irrepetible i desitjo que sigui irrepetible. Com a cantant, si es pogués fer aquesta abstracció, parlar d'en Raimon només com a cantant, jo el valoraria com un cantant important. És, diríem, el cant de la consciència nacional catalana més important que crec que hem tingut en aquest segle. I podria ser també el crit de tot un poble, d'un temps i d'un país. Però a banda de tot això, pense que en el cas concret de Raimon, en el cas de la música, que és una cosa que jo la comparo amb les matemàtiques, no? Perquè les matemàtiques el mateix dona sumar melons que sumar pessetes. I en la música pareix que cada un pot interpretar al seu gust. En el cas de Raimon això s'ha acabat. En el cas de Raimon la música, la lletra, la interpretació, tot és per a comunicar-nos unes coses. I allò que ens té que comunicar és un tot, és el tot Raimon. No és compositor, ni és cantant, ni és, diria jo, poeta, ni és músic. És tot i no és res, diríem. Perquè l'únic important és la comunicació que ell ens fa de lo que diu. Raimon, en les seves cançons, va trobar el punt just i lluitant sempre, naturalment, amb aquesta implacabilitat de la censura, va trobar l'ajust, les esquerdes, les escletxes, on va poder filtrar la seva veu. Una veu que no solament era la veu d'un cantaire, d'un cantant, sinó la veu d'un home que en aquests moments feia la feina també d'un polític en el més alt sentit de la paraula. Moltes vegades s'oblida aquest aspecte de Raimon. És un universitari, ha estat un bon universitari, i és un home d'una gran lectura, un home que està al corrent de tota la poesia, no solament de Catalunya, sinó de molts altres indrets. És un home que llegeix, que coneix molt bé, per exemple, la filosofia. És un home d'aquests que en diem molt llegit. Per tant, és un intel·lectual. Molt poques vegades es dona aquesta conjunció de l'home de poble, de fidelitat en el poble i alhora de ser un gran intel·lectual. Jo l'explicaria com un home caut, intel·ligent, molt intel·ligent, no gens primari, fonamentalment bo i decisiu en un sector determinat de la nostra cultura i durant uns quants anys. Uns anys determinats. Però que no crec que s'hagi acabat la seva funció, sinó que pot continuar anant-la adaptant a les noves circumstàncies. Jo me l'estimo molt, me l'estimo com un fill. Si en tingués, m'agradaria que fos un fill meu com és en Raimon, i també m'estimo l'Annalisa, que té un paper tan important a la vida d'en Raimon i de retruc també a la nostra cultura. El sol ha anat daurant el llarg somni de l'aigua, aquests ulls tan cansats del qui arriba a la calma en
mirat han comprès. Oblidava. Lluny, enllà de la mar, se'n va la meva barca, de terra endins un cant, amb l'aire l'acompanya. Et perdràs pel camí, que no té mai tornada. Et perdràs pel camí, que no té mai tornada. Sota la llum clement del matí, a la casa dels morts del meu vell nom, dic avui soc encara. M'adormiré demà, sense por ni recança, i besarà l'or nou la serenor del marbre. Solitari en la pau del jardí dels cinc arbres, he collit i al meu temps la rara rosa blanca. Cridat, ara entraré a les fosques estances. Cridat, ara entraré a les fosques estances. Et perdràs pel camí, que no té mai tornada. Et perdràs pel camí, que no té mai tornada. Ha triat les meves cançons líriques en preferència, les 12 cançons de la Roda del Temps i la cançó de la mort d'en Rosselló Pòrcel, partint d'aquest angle seu també eminentment líric. De totes maneres, també ha escollit unes quantes, 3 concretament, cançons meves, diguem-ne, polítiques per entendre'ns. Indes in Enter, que va ser escrita, em sembla recordar, en homenatge a en Jordi Rubió i Balaguer, després El meu poble i jo, pensant en en Fabra, com a homenatge a en Fabra, i una dedicada a ell, perquè em fa l'efecte que de la meva inici i assaig de càntic en el temple sortia l'inici de càntic en el temple. I aquesta, que comença ara, digueu, la ginesta floreix, etc., havia de ser dedicada perquè l'interpretés, perquè la veiés com un home jove i representant d'homes joves, en Raimon, justament. Ai, ai, ara digueu, la ginesta floreix i arreu el camp hi ha vermell de roselles. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Joves llavis desclosos després de la foscor
Si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssim el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben al lluny del desert, davallàvem al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims, pujats per esglaons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Ara digueu, ara digueu, ara digueu. A mi, a l'escola, no m'han ensenyat mai res de literatura catalana. Ausiàs March, que a 40 quilòmetres de Xàtiva naix, jo no sabia que existia, o sabia vagament que hi havia un poeta que es deia Ausiàs March. Ja l'havia llegit, l'Ausiàs March, jo havia llegit en els anys a la universitat, em vaig enterar, perquè al batxillerat no m'havien dit res. Qui diu Ausiàs March diu Jordi de Sant Jordi, diu Roís de Corella, diu tota una quantitat de poetes, Ansel Turmeda, una quantitat de poetes que són patrimoni de la nostra memòria col·lectiva com a poble i que en canvi no m'havien ensenyat mai. Aleshores jo començo a fer el primer esforç de lectura per treure el que d'arqueologia tenen els clàssics, és a dir, el que ens separa, el temps, aquest tipus d'evolució del llenguatge que ens separa. Trencar aquella crosta primera per trobar el ritme intern del poema i poder-lo posar en música. I a veure si això com interessava a la gent. I amb aquesta operació publica un disquet petit que portava Veles i vents i de l'altra cara De nit a casa, perquè jo encara no estava segur que aquesta operació pogués interessar. I afortunadament això va interessar a molta gent, els hi va interessar a molta gent jove, el Veles i vents, i després ja vaig fer un disc en 6 poemes, en 4 poemes d'Ausiàs March i 2 poemes, un de Jordi de Sant Jordi i un altre de l'Ansel Turmeda. O sigui, jo ja he anat fent aquest tipus de feina amb aquesta intenció. Crec que és una gran poesia, és a dir, jo busco dins dels clàssics la poesia que m'expressa a mi mateix, però al mateix temps que sigui la dels clàssics, perquè és una manera de recuperar aquesta nostra memòria col·lectiva negada fins a fa 4 dies. Veles i vents han mos desig complir, faen camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells veig armar, xaloc llevant los veuen subvenir, amb llurs amics lo grec i lo mitjorn, fent humils precs al vent tramuntanal, que en son bufar l'oceà parcial, e que tots s'incomplesquen mon retorn. Bollirà el mar com la cassola en forn, mudant color a l'estat natural, e mostrarà voler tot a res mal, que sobre si atur un punt al jorn. Grans e pocs peix a records correran, e cercaran amagatalls secrets, fugint al mar on són nodritx fets, per gran remei en terra eixiran.
Amor de vos jo en sent més que no en sé, de que la part pitjor me'n romandrà, e de vos sap lo qui sens vos està. A joc de daus vos acompararé. Jo tem la mort per no ser-vos absent, perquè amor per mortes anul·lats. Mas jo no creu que mon voler sobrats busca ésser per tal de partiment. Jo sóc gelós de vostres cas voler, que jo morint no m'he tan oblit, sols és pensar-me tol del món delit, car nos vivint no creu se busca fer. Ha pres ma mort d'amar per tau poder, e si a tos tenira convertit. E jo forçat d'aquest món ser eixit, tot lo meu mal serà vos no ver. Amor de vos jo en sent més que no en sé, de que la part pitjor me'n romandrà, e de vos sap lo qui sens vos està. A joc de daus vos acompararé, a joc de daus vos acompararé. Raimon ha tingut la gentilesa de cantar una cançó meva. Li ho agraeixo profundament. És una cançó senzilla, jo l'he sentida amb emoció. Ell mateix va venir a cantar-me-la a casa meva. Gràcies. Non vine sol, non vine sol, non vine sol, non vine sol. Dorm petit, la mare et pressa, cal que creixis ben de pressa. Fes-te fort per la mort, seràs brau o de pau, seràs car d'escorxador o màrtir nacional, tant se val. Tant se val. Per un bou tot és prou, ara els somnis ve de llop. Non vine sol, non vine sol, non vine sol, non vine sol, vine sol, vine sol. En l'obra del Raimon, que és molt àmplia i molt complexa ja, hi ha naturalment una primera part, la més incisiva, la que va tenir i ha tingut un impacte popular més profund, que és
no ben bé cançó de protesta o cançó testimonial, tant se val com es diga, és aquelles cançons que es basaven en una temàtica viva, arrelada en la circumstància històrica on què es van produir. Aquesta circumstància històrica, no hem d'oblidar, era una circumstància de la dictadura. Aleshores, en aquell món complicat, aquell món trist, tèrbol d'aquells anys, el Raimon va posar damunt de la taula 4 temes importants, quasi bé 4 paraules en les quals insisteix al llarg de moltes cançons. Són la por, la fam, la sang y, en última instancia, también la presó. Tenéis vosotros la traducción, hay unos versos que para mí son fundamentales, que son aquellos de: si es necesario dar la vida contra la muerte, la dais. Si os quieren en silencio, alzáis mucho más la voz. Estos son para mí los versos fundamentales de A un amic d'Euskadi. Vell Bernol, el teu país és molt. Bernol, verd vell, nosaltres som amb ell. No ens confonen les mentides que els que poden diran. No ens confonen les històries que sempre ens han contat. Verd vell, verd nou, el teu país es mou. Verd nou, verd vell, nosaltres som amb ell. Si cal que doneu la vida, contra la mort la doneu. Si vos volen en silenci, alceu molt més la veu. Roig fort, roig dur, és ara molt més pur. Roig dur, roig fort, no hi ha por, no hi ha por. Verd vell, verd nou, el teu país es mou. Verd nou, verd vell, nosaltres som amb ell. Si cal que doneu la vida, contra la mort la doneu. Si vos volen en silenci, alceu molt més la veu. Roig fort, roig dur, és ara molt més pur. Roig dur, roig fort,
No hi ha por, no hi ha por. Verd vell, verd nou, el teu país es mou. Verd nou, verd vell, nosaltres som amb ell. País Basc. Tots els colors del verd sota un cel de plom que el sol vol trencar. Tots els colors del verd en aquell mes de maig portava el vent la força d'un poble que ha sofert tant. Portava la força el vent d'un poble que ens han amagat tots els colors del verd sota un cel ben tancat. I l'aigua és sempre vida entre muntanyes i valls, i l'aigua és sempre vida sota la grisor del cel, tots els colors del verd en aquell mes de maig. És tan vell i arrelat, tan antic com el temps, el dolor d'aquella gent. És tan vell i arrelat com tots els colors del verd en aquell mes de maig. Tots els colors del verd, Gorauskadi diuen fort, la gent, la terra i el mar. Aquí al País Basc, tots els colors del verd, Gorauskadi diuen fort, la gent, la terra i el mar, aquí al País Basc. Jo acabaria dient que Raimon ha estat aquest home providencial que ha fet que la nova cançó, que va néixer d'una manera tan humil fa uns quants anys, arribés a ser aquesta cançó catalana d'avui, que és una cançó que ja és diversificada, que hi ha Raimon, però que hi ha d'altres també, d'altres cantants també de gran categoria. Però que sigui així, en gran part crec que ha estat possible perquè un dia va arribar un jove estudiant que no coneixia res de Catalunya, pràcticament no coneixia res de Barcelona, amb la seva guitarra, i ens va cantar una cançó que ens va emocionar tots en aquell moment, que va ser El vent, i que poc després ens cantava una altra cançó que ens havia d'influir enormement a tots i que havia d'influir la cançó catalana, que era aquella cançó que encara avui clou molts dels seus recitals, la cançó que es titula Diguem no. Diguem no, va. Ara que som junts, diré el que tu i jo sabem,
sovint oblidem. Hem vist la por ser llei per a tots. Hem vist la sang que sols fa sang ser llei del món. No, jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. Hem vist la fam ser pa dels treballadors. Hem vist tancats a la presó homes plens de raó. No, jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. No, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. Hem vist tancats a la presó homes plens de raó. No, jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. No, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. Jo dic no, diguem no, nosaltres no som d'eixe món. No, diguem no,